Gregor es va amagar a correcuita davall del sofà, però va haver d'esperar fins al migdia que la germana tornara. I va semblar molt més nerviosa que de costum. Allò el va fer comprendre que el seu aspecte encara li era insuportable i que també li ho seria en el futur. De sobte té potes, corfa i antenes. Quan comença a adaptar-se a este nou cos que li ha tocat en gràcia, Gregor decideix explorar totes les possibilitats que li ofereix. La seva germana, Grete, entén que li encanta pujar al sostre i quedar-se cap per avall. I així és que es decideix a traure tots els mobles de l'habitació, de forma que Gregor es puga enfilar al sostre i passejar-s'hi amb menys obstacles. Però Gregor s'adona que això és l'última cosa que li falta per a deshumanitzar-se per complet, perquè ell sent que si li lleven els mobles que l'han acompanyat durant la seva vida, d'alguna manera li furten també la seva identitat. Aferrant-se a un passat humà que no sap si tornarà, Gregor s'està negant a acceptar que ja no és un home, és un insecte que no necessita ni un llit per agitar-se ni un escriptori on treballar. Jo crec que hi ha coses